Ei, Carles! Arribes tard. La festa era a les 9. Ah, la festa, sí. Doncs no podré quedar-me, És que ja he quedat. Només he vingut a buscar alguna cosa per beure i... Però si em vas dir que vindries. Mira, et vaig apuntar a la meva llista de confirmats. Mira, ets aquí, en el grup d'amics, amb la Sara, la Bel i la Llum. Pocs amics, no? 4 amics està molt bé. La mitjana europea és de 3. Ho vaig llegir l'altre dia al diari. Per què no et quedes? També vindran professors de la facultat. Professors, que guai. He convidat tot el departament d'Economia Aplicada. Són tan divertits. Mira, són ells. Vaja, diuen que no venen, que no estan per festes. Els foten a tots al carrer. Vaja. Sí, però és igual, ve més gent. He convidat els veïns a la castanyada. Bé, no tots. Només la senyora Rosita. És l'única que em cau bé. Has convidat a la senyora Rosita? Però si té 90 anys. Però té un cap molt clar. I té molt de ritme. I tu com ho saps, que té molt de ritme? A vegades l'acompanyo als balls del casal d'avis. Si et quedes podràs ballar amb ella. Tinc una música boníssima. Va, no balles? No, gràcies. És que arribe tard. Si et quedes et dono 10 euros. 10 euros? No, tio. No, que ja he quedat. Escolta, sap greu si t'agafa una ampolla? És que estan totes buides. Vinga, que tu passes bomba, Senyora Rosita! Ara sí que hi som tots! Ostres, panellets! Ja ho veurà, ja! Ens ho passarem pipa! Vol unes castanyes o una copeta de moscatell? La Castanyada és una festa tradicional de Catalunya que se celebra el 31 d'octubre, la vigília de Tots Sants. Segons la tradició, té com a objectiu elevar l'esperit dels vius abans d'entrar en la jornada de Tots Sants, en què es recorda els morts i se'ls visita als cementiris. Com en tota bona festa, la fórmula és senzilla: menjar, beure, música i bona companyia. Tenint en compte que se celebra a la tardor, a la taula no hi poden faltar les castanyes i els moniatos, que es couen al forn. I de postres, els panellets, uns dolços a base d'ametlla mòlta, sucre, ous i pinyons, molt fàcils de cuinar. De fet, molta gent els prepara a casa. De beure, moscatell, un vi dolç que necessita el veïnatge del mar, que li aporta el grau d'humitat necessari. Destaquen els moscatells de les denominacions d'origen Alacant, València, Ribes Altes i Empordà.